Fabra de la definició de què és exili. Perquè això el projecte museogràfic el vam fer amb en Jaume Santó. Ja a la guerra de Iugoslàvia és una cosa que ja no saben de què va, hauràs de fer el Síria, ara ja saps ben que toca. Tarragona, Granollers, aquesta també una altra de les imatges dels refugiats. I la cartellística, que era tan impactant, aquest era un cartell que d'alguna manera recull tot el que era que donaven suport. A partir del 39 sí que la gent es decantarà si està a favor o no està a favor d'en Franco. En el cas de Vidal i Barraquer, no accepta el franquisme i és mort a l'exili. El secretari era Carles Cardó. I Gassol, individuals, això són les criatures mortes, que això ho van fer una edició al Comissariat de Propaganda. I aquest, ara no es veu gaire bé, d'il·luminar, és aquest això és el més petit de tots. Era la mascota de la Revolució. I aquest és d'un que es diu Miquel dels morts als camps. Això són els apunts que prenia ell en els camps? Alguns i altres són després, depèn, ja ho diu. Aquest és del 39, és de l'època. Aquest és del 40, és un tema que l'Inirà serà una constant a la seva obra. Això ens ho va cedir l'Arxiu Nacional de Catalunya, que tenia el fons. Aquest és Franco. Aquí hi ha un altre autor, que és en Josep Narro, que és tot aquest. Això és una sessió al museu. I d'aquest tenim uns 150 dibuixos. Aquest és un dibuixant professional molt bo, que realment, ja ho veureu, mira, la mainada, els ulls, la mainada. Aquest li van facilitar, fins i tot les autoritats estaven en un camp, però els va fer gràcia que fos dibuixant, que era un bon dibuixant, i li facilitaven material per poder anar prenent apunts. Això cada any va canviant. Cada temporada va d'alguna manera es va movent la xifra d'activitats. Perquè hi ha països en els quals durant la guerra no hi tens accés, després de la guerra hi tindràs accés, etc. França és cosa. Hi ha més gent, Nord d'Àfrica, i al Nord d'Àfrica també, hi van anar molts. Això és una diàspora amb tots els èxits. Els feien una mica de traducció perquè haguessin de què parlaven, no? Això són postals enviades des d'allà, que ens han cedit les barraques que hi havia dels camps, on ja començaven, quan van tenir barraques, la maternitat d'Elna, que és un element recordatori, el dels catalans dels camps nazis. I aquests tots són autors. Aquest és en Ferran Planes, que era un escriptor, que ja comença a l'interior. Això és una documentació que vam tenir de l'Assemblea de Catalunya. Això és quan hi ha l'extinció, quan hi ha l'intent d'extinció i que no té molta força, perquè això, les manifestacions de Pàmies, en Carnet, Carles Pissunyer, La Fanya, les grans figures, Pere Olimpera, i aquí doncs hi ha la Mercè Rodoreda, l'Irla, el Quan, tota... És molt maco, Sí, de fet, des d'aquest que també dèiem en Josep Bartolí, i hi ha altra gent, hi ha la Roser Bru, per exemple, que és maco. Thank you.